Hola, què tal? Estem en el penúltim programa de la temporada. Com sabeu... Penúltim? No és l'últim, ja. No, hem canviat de... Fotrà llarg, això, hòstia. Sí. Ja m'has despistat. Ja sabeu que els enregistrem, aquests programes, i nada menys aquest. Avui és dimecres, dia 19, per tant, ahir era dimarts, dia 18. Temperatures de 40 llargs, aquí a Vic parlen de 43. Ni els llangardaixos, ni els llangardaixos estan sobre les pedres. No. Tenen collons... Avui de... ara el mòbil marca 36, a Mollà no sé què teniu. A Mollà 38 em sembla que estàvem, però ahir estava 46 a Barcelona. Vaig sortir d'un pàrquing i pensava que havia anat a parar dins d'un pet d'un elefant. I saps? Se li pot anar a Barcelona en un dia de calor d'aquestes? Per prescripció laboral. Poguem triar. Com sí, la portes, la calor? Jo millor que el fred, perquè m'emprenya més pagar gasoil, per exemple, que no pas passar calor. Mira, em refresco una mica i ja està. Sí, t'estimes més gastar un baiga, per exemple. Em fot de més mala llet el fred que la calor. Sí? Passar fred fot de més mala llet que... Sí, que sí? Ja tinc fred, hòstia, tinc fred, eh? Però esclar, si tens fred et vas abrigant i et pot passar. En canvi, depens. La calor ja et pots anar despullant. Si no tens el fred ficat a dins, eh? Ah, això és veritat. En canvi, la calor no se't fica a dins, fixa't-hi. Això es diu molt, ai, se m'ha ficat el fred a dins. En canvi, la calor no es fica a dins. No. La calor ja, els fogots els portem a dins, ja, portem ja de sèrie, no?, una mica. Bueno, doncs no sé, aquests dies és motiu d'això. Però està bé, home, no passa res, és estiu, no fot calor l'estiu. La mateixa gent que es queixa de la calor d'estiu es queixa del fred a l'hivern, fixa-t'hi. Ja. Jo penso que el problema no és la calor, el problema és que no tenim temes de conversa. Som nosaltres. Sí. El problema és que no tenim temes de conversa. També tens raó. No tenim temes de conversa. També tens raó. Perquè ja podríem quedar tu i jo a parlar, per exemple, de fissió nuclear. No? Sí, per exemple, que no, ni punyetera idea. Fissió, que és el que em sembla que és el que està inventant. Fissió és el que vaig jo d'un cop al mes? No. Fisioterapeuta nuclear? No. I vas un cop al mes? Sí. Però per allà, per... Per norma. Encara que et trobis bé? No, perquè tinc una esquena feta fàstic i és per ordre... Però encara que no et trobis molt malament hi vas? Sí. Això, perdona que et digui, Sebastià, però això ja són com aquelles iaies que van al metge trobant-se bé, eh? Ja ho pots ben dir. A buscar els calocatils. Vinga, sí. Per receptes, van per receptes. Els calocatils o els ibuprofenos. O els, com es deia, què es prenia la meva àvia? Optalidons. Optalidons. Tu havies vist optalidons? I tant. I aigua naf, amb aigua naf. Jo quan era petit, aigua del Carme. Bueno, era l'aigua naf. Amb quina ampolla anava això? Ostres, ja no me'n recordo, però no era una ampolla com de vidre transparent. Però com així, com gravada. I una mica, sí, em sembla que... Es podia fer allò el dia de Nadal amb el ganivet, sí, una mica, que sí? Sí, podies fer música en directe. I te'n donaven també de petit, d'aigua naf. Quan te trobaves malament, tenies una mica de mal de salut, deien aigua naf. Jo també deia, em trobo un moment... Ara et fots un xupito d'orujo. Això, a part d'això de la tele, tu has treballat? Sí, i tant. Ah, vale. Vaig estar 20 anys treballant en una empresa de vins i olis i caves de Riera Pintor de Roda de Ter. De viatjant? De viatjant. I anaves pels puestos amb... Anava per les botigues i... Bona tarda, que portem aquest d'allò, aquest catàleg. Portem aquest oli, quan te fa nou, ja pràcticament era només anar a fer comanda perquè... Ja et coneixien? Sí, i no hi havia gaire competència en aquella època i... No havies d'anar ni amb traje ni amb corbata, ja, que hi veus amb xandall. No. Ja. No. I venies o què? Sí, i tant. Molt. I encara se'n fan dels vins aquests? Estan... Encara existeixen. Encara existeixen. Deien l'oliaire de Roda. I com vas anar a parar a la tele, al final, doncs? Bueno, perquè jo vaig començar fent ràdio a Roda, i després, quan es va muntar una tele a Roda... Adiós! Ho perdem tot ja. Es va muntar una tele a Roda, em van venir a buscar perquè jo fes els esports. Llavors es va muntar la tele a Osona, vam continuar venint a buscar... perquè continués fent els esports i compaginava. Tu de petit devies ser xerraire d'aquells que ho retreu. Sí, jo ja era dels que, com que m'obligaven en aquella època a anar a missa, em feien anar a missa, doncs hi anava el dissabte a la nit, perquè era el dia que la deien més ràpid. Missa de 8. Missa de 8. A més, el capellà li agradava el futbol, llavors en aquella època televisaven els partits a 8:45. Sí, que és veritat. I el capellà anava ràpid. Jo ja anava a dalt a les lectures. Jo ja anava a llegir. Ja m'agradava, sí, no, l'escolanet no. I de petit és el típic nen que ja ho retransmeties tot, també? Ja... Això no ho recordo, però sempre m'havia tirat, sí. Diuen que jo era els que sempre portava la veu cantant. Havien fet mai una entrevista, tu, o no? A mi sí, m'han entrevistat bastantes vegades. I has dit la veritat, també, ara, aquesta vegada, o no? Sempre dic la veritat. Podries fer-ho davant d'un polígraf, això? I tant que sí. El proper programa, si cas, muntem el polígraf. Adéu. Adiós.